Bon dia. Facebook és la xarxa social més utilitzada a nivell mundial. Malgrat comença a donar símptomes de cansament, encara molts clients la fan servir. En aquest vídeo el que veurem són petites funcionalitats que ens ajudaran a que el nostre dia a dia com a community managers de l'establiment pel que treballem sigui molt més fàcil. Veiem aquests consells. Programar les entrades. Les entrades es programen des de Publical. Només has d'indicar la data de publicació, en passat o en futur, i ja està. També pots fer servir eines com HotSuite per programar entrades de Facebook i de Google Plus i piulades a Twitter. Fixar les entrades a la part superior. Pots fixar una entrada clicant a la part superior dreta d'aquesta entrada. Això et pot ser útil quan realitzis una promoció, un concurs o qualsevol altra cosa que desitgis que sigui el primer que veuen els teus usuaris quan entren a la teva pàgina de Facebook. Per treure-la, només has de clicar-hi de nou. Permetre etiquetar les imatges de les teves carpetes. Quan els teus seguidors s'etiqueten en les teves fotografies, això apareix en el seu mur i et dona més visibilitat. Així que assegura't que tens activada aquesta opció. Per activar-la, entra al menú d'administració i clica a Permisos d'etiquetatge. Segmentar els missatges. Pots publicar missatges que només vegin determinats segments. Això ho aconseguiràs clicant a la diana que apareix a la caixa de publicar. Si no t'apareix la diana, és que no tens activada aquesta funció. Per activar-la, entra al menú d'administració i clica a Segmentació i privacitat. Incorporar TripAdvisor a Facebook. Si ets un establiment turístic i tens bons comentaris a TripAdvisor, et recomanem que incloguis a la teva pàgina de Facebook l'aplicació de TripAdvisor. La trobaràs a dintre de tripadvisor.es/Facebook-app o bé cercant TripAdvisor App a dins de Facebook. És gratuïta i ajuda a transmetre una bona imatge del teu establiment de forma totalment neutral. Bé, això és tot. Espero que amb aquests consells que t'hem donat, ben aviat puguis treure el màxim profit d'aquesta xarxa social. Que vagi tot bé. No oblidis veure els altres vídeos que hem gravat. Adeu!